Gonsalvo per al partit d'ahir entre el Castelló i l'Elx, i els albinegres deixaren clar des de l'inici que tenien ganes d'agradar. Primer amb les entrades de Paco López, que es troba amb les bones intervencions d'Ernesto. L'Elx, per la seva part, no va estar a l'altura esperada i va acusar els nombrosos canvis. El Castelló encara va disposar d'algunes ocasions a banda del descans. En la represa, l'eixida de Pitié porta l'espectacle i el més pur estil carioca va aconseguir un magnífic gol després de lluitar amb tota la defensa de l'Elx. Una pilota en profunditat i bueno, he tingut la sort de poder agafar abans del defensor. Bueno, ha vingut una mica de picabaralla dins l'àrea, he caigut, m'he pogut aixecar i he xutat i ha sigut gol. Un remat desviat de Ronaldo després de la passada de Comendel i un llançament d'Alberto que para Sant Gronit en dos temps van ser les ocasions de l'Elx. El Castelló encara va continuar assetjant el marc il·licità amb el remat de Guillamón. I quan es complia el temps reglamentari, Epitier i Jan van fer una combinació que acabaria amb el segon gol de la vesprada obra del castellonenc. El remat 2-0 en una vesprada il·lusionant per als de la Plana i decebedora per als homes de Ciriaco Cano. L'Hèrcules encara...